Els representants polítics garrotxins eren a Barcelona fent costat a totes les persones que s'havien desplaçat a la capital catalana per participar a la manifestació de la Diada. Tots van coincidir en explicar la importància de la manifestació d'aquest dilluns, però sobretot amb la mirada posada a l'1 d'octubre. Han sigut molt importants totes perquè hem anat demostrant aquest compromís mantingut, que no era flor d'un dia, però avui, a pocs dies del dia 1 d'octubre, quan des del Parlament s'han pres les decisions que s'han pres, quan des del govern de la Generalitat s'han pres les decisions que s'han pres i quan des de Madrid ens han amenaçat, perquè de moment és l'única cosa que fan, emprendre les decisions que ens amenacen, estar tots aquí i explicar que som un sol poble i que respondrem tots a una, crec que és molt important. I la veritat que el que palpem a la gent és que té ganes de venir aquí a manifestar-se i a l'1 d'octubre d'emplenar les urnes. Hem aconseguit fer 4 autocars que no s'havien aconseguit mai de fer. Tenim sort que hi ha un grup darrere que és Vienya Sobiranista que moguem molt el tema. Estem preparant tot l'1 d'octubre amb molta il·lusió i esperem que aquesta vegada doncs, ja sigui l'última, no? I aquesta vegada sí que tot això està a mans del poble. Doncs, per tant, nosaltres el que fem és estar al seu costat perquè tot això tiri endavant. Estem tots a punt, de fet tots els ajuntaments del nostre grup doncs, han d'alguna manera signat ja el decret i tenim tot a punt per l'operativa per l'1 d'octubre. Comença el xoc i per tant comença el tram final de poder assolir doncs, la independència pel nostre país. Molt bé, la majoria de nosaltres creiem i desitgem i treballem per la independència, però el més important és que demanem poder anar a votar. Poder anar a votar els del sí, però també la gent que pensen que no. I això jo crec que no és just un país com el nostre doncs, que no pugui expressar la seva voluntat davant d'unes urnes.